La veritat és que gràcies a la ciència i a la investigació i sobretot a la informació, a la pedagogia realitzada durant aquests 427 dies de pandèmia, coneixem més del nou coronavirus que d'altres malalties durant lustres de la seva existència. No obstant això, s'ha de dir que la ciència i la investigació tenen un ritme diferent al de la pandèmia i aquesta ha deixat al descobert les vergonyes del món científic. Encara ara el nivell d'incerteses continua sent prou alt degut als fraus, a les desinformacions, a les interpretacions dolentes, a falses notícies i fins i tot a bulos interessats. Encara ara no sabem com acabarà aquesta història i els científics ja comencen a preparar-nos per poder abordar la propera. De qualsevol manera, per al futur s'ha de procurar rapidesa en les respostes, transparència en la informació i cooperació a tot nivell.